A mi només em toca que donar-vos la benvinguda. La majoria ens coneixem, socis, sòcies del projecte Hidronet, que sabem que som molts. També el personal que hi treballeu frec a frec cada dia. També a nivell personal també vull donar la benvinguda al president de la Societat de Caçadors Montgrí, d'aquí de Torroella, perquè ja que parlàvem de fauna i d'accidents també que en parlarem, de tot tipus d'animals, però també dels grans mamífers i unglats, doncs també el vaig fer partícip perquè també ens poden aportar experiències. Moltíssimes gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom. Com dèiem, doncs us dono la benvinguda en aquest segon debat públic del projecte Hidronet Baix Ter com a diputada delegada de programes europeus de la Diputació de Girona. El projecte Hidronet Baix Ter, com sabeu, el formem a banda de la Diputació de Girona, els ajuntaments de Gualta, Torroella de Montgrí i Ullà. I també la Universitat de Girona, el Consorci del Ter i la Junta Central d'Usuaris d'Aigua del Baix Ter. Els 7 socis, com sabeu, hem rebut finançament del Fons Next Generation de la Unió Europea per mitjà de la Fundació Biodiversitat en el marc de la convocatòria de les subvencions pel foment d'actuacions dirigides a la restauració d'ecosistemes fluvials i la reducció de risc d'inundació en els entorns urbans a través de solucions basades en la natura. El projecte va començar a l'octubre de l'any 22 i té com a objectiu canviar el model de drenatge actual, que està basat en l'evacuació ràpida de l'aigua de pluja a través de canals pavimentats, per un model basat en una xarxa interconnectada de basses de laminació que alenteixin aquest flux d'aigua i redueixin el risc de desbordament. Es tracta d'un model que ens aporta beneficis tant hidrològics com ambientals. Per què? Doncs perquè incrementa la biodiversitat i millora l'estat ecològic dels sistemes aquàtics. S'estan començant a implementar proves pilots als municipis de Gualta, Torroella de Montgrí i Ullà, que han de servir de model per a la resta de la plana del Baix Ter. Nosaltres som d'una consultoria que estem especialitzats en biodiversitat. Fa només 39 anys que treballem. Del Montseny, ara tenim el despatx a Barcelona, vam anar creixent, però com li deia la diputada, d'arrels gironines. I gran part també de la nostra feina ara són projectes internacionals i sobretot projectes internacionals relacionats amb carreteres i biodiversitat, carreteres, aeroports, ferrocarrils, treballem amb les línies d'alta velocitat i moltes vegades veureu que us en parlaré d'algun. Les últimes coses que hem fet són manuals europeus sobre solucions, que escrivim les prescripcions tècniques i tot això. Però al costat d'aquests, diguéssim que treballs més teòrics i d'abast més internacional, ens apassiona, com jo dic, anar a tocar sobre el terreny i aterrar les coses. Llavors també tenim molts projectes a diferents llocs on la gent ens planteja diferents preguntes i moltes d'elles estan centrades en com reduir els efectes sobre la biodiversitat, sobre la natura, d'infraestructures, que poden ser carreteres, ferrocarrils o el que sigui, que ja tenim en funcionament. Això és totalment diferent de quan fem una carretera nova, que fem estudis d'impacte ambiental i incorporem passos de fauna des del principi, per sort ara això ja es fa. Aquest món que hem treballat amb vosaltres aquí és un món totalment diferent perquè aquí les carreteres ja hi són, els impactes ja hi són i llavors el que mirem és què podem fer amb el que tenim i amb els recursos que tenim per reduir en aquest cas atropellaments i per reduir també accidents amb animals. Heu dit que ens acompanya també de la Societat de Caçadors. La part de senglars és la tercera, és el tercer bloc que veurem avui, perquè primer amb en Nil i amb els companys que volíem agrair abans de començar també amb els companys del projecte Hidronet Baix Ter que ens han estat ajudant i col·laborant, també amb en Xevi de la Universitat de Girona. Sí que d'alguna manera vam pensar que era bo contextualitzar una mica, mirar per què les carreteres, quins impactes tenen les carreteres sobre la biodiversitat. Després en Lluís us explicarà a la part de com o les accions que es plantegen per evitar els atropellaments de granotes i gripaus. Clar, fer les basses de laminació creem hàbitats nous o que els atrauran
i generarem fluxes que potser ara no tenim. Doncs en Lluís ens explicarà com es preveu això. I jo finalment faré la tercera part, que és com reduir accidents, hem dit clarament amb senglars, perquè veureu que aquest és el vostre principal problema. Ara tiro endavant, avanço una mica. Aquí això que ja us he explicat. Bé, primer que res, doncs anem a veure, és una mica teòric, jo procuraré anar una miqueta ràpid, no estaré la mitja hora que hem posat en el programa sobre això, però sí que penso que és interessant. Mireu, això quan ens imaginem, això és un esquema, us heu d'imaginar, espera't, que ara jo començaré a fer. Això doncs veuríem una carretera, els seus marges i els hàbitats naturals. Nosaltres potser podem pensar que l'únic impacte és que hem perdut un trosset d'hàbitat amb la carretera, pèrdua d'hàbitat. Però tot això que veieu aquí són diferents impactes que han generat moltíssims estudis. Aquests últims anys hi ha una disciplina que és la que nosaltres treballem que es diu l'ecologia de la carretera i hi ha milers de publicacions científiques sobre aquests diversos temes, perquè a poc hem anat descobrint que aquests filets que els mires en un mapa i són tan primets i sembla que no facin res, doncs per descomptat tenen un efecte barrera per animals que intenten travessar-los, estan allà i no poden, sigui perquè hi ha una tanca o en el vostre cas perquè hi ha molt trànsit. Hi ha animals que intenten travessar-los i es moren, això són impactes molt evidents perquè veiem els animals atropellats o piquem amb ells, però també ens genera una sèrie d'efectes a nivell de la contaminació, el soroll, la llum, tot això, les investigacions ens diuen que afecta i canvia les comunitats, per exemple, d'ocells o d'altres animals que viuen a prop de les carreteres. També pot ser que els que venen a viure als marges tinguin més possibilitats de ser depredats. Un altre tema també són els marges, que poden actuar com a corredors de dispersió i veureu, la diputada ens ha explicat que us parlaran més endavant també d'espècies exòtiques invasores, veureu que les carreteres, suposo que també en parlareu, són també fonts d'entrada d'espècies com aquesta que potser heu sentit a parlar, el seneci del cap o aquestes que estan envaint i que moltes vegades entren a partir dels marges de les carreteres. Per tant, ens hem d'imaginar, ara nosaltres avui ens centrarem en aquests dos impactes, amb l'efecte barrera de la carretera, com podem fer que travessin i com podem evitar la mortalitat, però sí que tingueu en compte que tenen uns impactes molt més importants. Sabeu també que parlem d'un element clau per la conservació de la biodiversitat, que és això que en diem la connectivitat ecològica, que no vol dir res més, mireu, això és un paisatge harmoniós d'aquests del Pirineu, no vol dir res més que aquí, malgrat que la presència humana ja li tenim, doncs poden haver-hi desplaçaments de fauna, troben, i d'altres fluxos, perquè els animals també transporten amb el pèl llavors, no? Diguem que la connectivitat ecològica és el que permet que hi hagi corredors per on els animals es poden anar desplaçant per tot arreu. En canvi, hi ha un altre concepte, que és aquest que en diem la fragmentació d'hàbitats, que és el que ens fan, aquí veieu les carreteres, doncs que fragmentació d'hàbitats sembla que només sigui, si diem en sentit estricte, vol dir que tallem, per exemple, si aquí hi ha un riu, per exemple això, que és un connector fluvial, doncs aquí tenim aquest filet que quasi bé ni el veiem, però en realitat és una barrera que la marquem discontínua perquè potser alguns animals poden passar, per exemple els ocells poden creuar-la volant, però altres no. I llavors aquestes barreres el que fan és anar fragmentant els hàbitats, però també generant aquests altres efectes que us he dit de mortalitat i de pertorbacions per soroll i per llum. Tot això és el que es coneix amb aquest concepte de fragmentació d'hàbitat. Ara segur que la Diputació té un programa d'infraestructura verda als municipis, segur que en sentireu parlar, suposo que no és un terme aliè per vosaltres, no? La infraestructura verda. Si ho fos, ens referim a infraestructura verda, mira, en un paisatge qualsevol, tot això que hem pintat de verd podria ser infraestructura verda, són boscos, són conreus, són rius, són elements que no necessàriament
han de ser allò una natura pristina d'aquestes que tenim en parcs nacionals, són els nostres paisatges, doncs, però que són aquests paisatges on compartits. Hi ha activitats humanes, tenen uns beneficis pels humans, però també tenen uns beneficis acullen natura, biodiversitat. Llavors ens trobem moltíssimes vegades que estem recuperant tota aquesta xarxa, diguéssim, de connexions d'infraestructura verda i ens fa falta afegir-hi un element més. Aquests elements més que a vegades hem d'afegir són el que aquí a Catalunya en diem estructures de connectivitat. Hi ha un inventari d'això fet i es pot consultar de Generalitat a l'inventari. Són aquestes estructures de connectivitat que altrament tots en diem passos de fauna, i que són peces claus. Ja ho vam exemplificar amb aquesta peça com un puzzle, perquè és que fixeu-vos que perquè tot això connecti, si aquí tenim una autopista, si aquí tenim una carretera gran, necessitem facilitar d'alguna manera el pas de fauna aquí. Sí, en aquesta part de la presentació parlarem més de les actuacions per evitar la mortalitat d'amfibis, que han estat l'espècie objectiu de la guia, perquè, com dèiem abans, crear nous hàbitats al voltant de la carretera pot generar molts més moviments d'aquest tipus d'animals i, per tant, pot incrementar el risc d'atropellaments i incrementar la mortalitat d'aquests animals. Encara que ens focalitzarem en aquestes espècies, també parlarem una mica d'altres espècies que també es beneficiaran de les mesures proposades. Els amfibis són particularment vulnerables a les carreteres, principalment perquè tenen aquestes migracions estacionals per a la seva reproducció. No sé si sabeu el cicle de reproducció dels amfibis, però tenen unes àrees d'alimentació que pot ser boscos, pot ser matollars, pot ser cultius i pot ser hàbitats que són relativament secs, però que a l'hora de la reproducció es mouen cap a rius, cap a basses on es reprodueixen. En aquestes àrees es troben les femelles i els mascles, aquesta seria una femella que és el mascle, i se produeix aquesta que se coneix amb plexus, com una abraçada, diguéssim. Arriben a l'aigua on la femella posa els ous i el mascle els fecunda. Després, en aquesta aigua, els capgrossos és on creixen i quan es transformen en adults, en juvenils, siguin gripaus o granotes, fan la migració oposada d'aquests hàbitats aquàtics a les àrees d'alimentació. Doncs, com tenen aquestes migracions, són molt vulnerables a qualsevol carretera que pot ser en aquesta àrea. A més, són espècies que tenen moviments relativament lents, doncs no poden escapar dels cotxes quan s'aproximen. Quines carreteres hem mirat aquí? Com us han comentat al principi, la carretera d'aquí de Torroella a l'Estartit i la d'Ullà. Una característica singular d'aquestes carreteres és que això a l'IMD vol dir la intensitat de trànsit, el nombre de cotxes, de vehicles que circulen per aquestes carreteres cada dia. Fixeu-vos que si mirem de Torroella a l'Estartit, al juny ens en passen 11.000, al novembre només 8.000. I a la d'Ullà, similar, 13.000 al juny, 9.500 al novembre. L'estacionalitat, estem en una zona turística i aquí hi ha una variació estacional molt gran de la IMD. Quants accidents hi ha hagut en el període? O sigui, en aquest treball, per fer aquest treball, el que vam fer va ser demanar dades dels accidents al cos de Mossos d'Esquadra, que és l'àrea de trànsit d'aquí, que són els que tenen les dades més precises. En aquesta carretera 93, en la d'Ullà 30. Per tant, molt més conflictiva la de Torroella a l'Estartit, com ja deveu saber la gent que viviu a prop. Bé, la Generalitat
De fet, en el primer estudi que vam intervenir també nosaltres, això nosaltres hi estem acostumats, però això és bastant peculiar, no ho té ningú més de l'Estat. Aquí hi ha aquestes carreteres que estan en els trams de concentració, posen la distància que hi ha i les obren i les tanquen. És a dir, quan comença la temporada alta, que li diem, a l'època de més risc, s'obren i quan s'ha acabat es tanquen. Clar, això en zones de muntanya, no sé, jo que soc d'Arbúcies, la gent d'Arbúcies, que tenim un parell de trams allà molt bèsties, quan ens obren el senyal ja ens fan memòries a tot de que alerta que comença el ball, és quan comencem a trobar cada 2 per 3 accidents senglants al voltant, no? Clar, però això, depèn de que te'n facin cas o no te'n facin cas. Per tant, diguéssim que ara el que ha portat és tot un desenvolupament tecnològic, que hi ha moltíssims sistemes, cada vegada en van sortint de nous, Lluís, i que es basen en una altra cosa. Es basen, i aquí veieu un d'aquests sistemes, que és el que nosaltres hem recomanat per ensejar en aquest tram que teniu tan curt, perquè és ideal. Aquest sistema nosaltres hem estat treballant en diferents llocs que s'estan fent seguiment. A Itàlia, per exemple, amb 2 parcs, en els Abruzzos i un altre que es diu de la Maiella, que són zones de muntanya, i això està perfectament provat allà i amb anàlisis també de molts anys, a Romania, en altres països, d'un projecte d'aquests LIFE que parlàvem abans que hem treballat. Què és això? El conductor el que veu és aquest senyal que quan hi hagi això encès li diu alerta que aquí hi ha un animal a la carretera, vol dir que està a punt d'entrar. Si no hi ha cap animal, doncs aquest senyal el tens allà però està tot apagada. Quan hi ha un animal a la carretera això comença a fer destellaments, que a la nit a més es veu moltíssim. Quan s'encén tot això? I aquí a més aquí dalt també pots tenir un dispositiu que emeti sorolls, però sorolls que en diem sorolls que tenen sentit per l'animal. Aquest, que és Itàlia, d'aquests que us comentava, doncs el que activa són lladrucs de gossos, com si són gossos de fet d'una batuda de senglar. O s'ha vist també que és efectiu veus de persones, és a dir, coses que l'animal identifica com alerta, gossos o gent. En canvi, altres sorolls que feien pi-pi-pi, pa-pa-pa o cosetes així, doncs s'ha vist que tenen al cap de poc o de molt, al cap d'un temps, que els animals s'hi acostumaven. En tot cas, aquesta és la guia de la que us hem parlat, la de passos de fauna i tancaments perimetrals, s'aplica a tot l'Estat i l'apliquen la gent de carreteres també. Van 2 edicions i ara comencem a treballar en l'actualització de la 3a. Quan treballem en les actualitzacions recollim tot el que s'ha fet a l'Estat de seguiment, a part del que s'ha fet internacionalment. Llavors, doncs, l'any que ve, al setembre, em sembla que està prevista la publicació de la nova edició. Sí, a finals d'any. La publicació, no sé, l'entrega del borrador. L'hem de tenir... Però vull dir, ja hem començat, s'ha creat una comissió tècnica, també tenim representants d'aquí de Catalunya, de carreteres i d'avaluació d'impacte ambiental i de molts llocs de l'Estat. Venen sempre els de la Direcció General de Tràfico, també, que són els que ens presenten totes les dades. I si s'ha de retocar alguna cosa es retocarà, perquè això es va fer amb voluntat d'anar-ho millorant i anar posant les tecnologies noves. Això d'aquí és una web, que perquè ja tingueu més falera, es diu biodiversityinfrastructure.org, l'hem coordinat nosaltres, és d'un projecte Horizon, però hem treballat amb 45 experts de tota Europa, ha sigut una experiència molt interessant, però dura d'arribar a acabar-la, i aquí hi ha les mesures o els comentaris, i a més ho anem actualitzant, perquè al ser una web van dir no ho publicarem, perquè això evoluciona tan ràpid que si surten mesures noves les volem poder posar. Per tant, periòdicament hi ha experts de cada tema. Per exemple, ara es posarem mesures també per canals, que no hi són. Hi ha un grup de gent que treballarà amb això. Doncs això és el que estem mirant també que es pugui traduir al català i al castellà. A veure, ara sabem que a les webs li poses traducir i te les tradueix, no? Però a veure, és una traducció de molt baixa qualitat. Llavors, doncs, hi ha un capítol, que és el capítol 5, que es diu Solucions, i hi ha moltíssimes mesures en allà comentades.